un dels objectius d'aquest centre de recepció i manipulació de carn de caça és facilitar la recollida d'aquests animals, és a dir, que el caçador pugui, un cop caçat l'animal, pugui portar aquí, de manera que aquest animal, el caçador ja es desentén, el gestor del centre sabrà d'on procedeix aquest animal, l'analítica posterior ens permetrà saber el seu estat sanitari, identificar, en cas que hi hagi alguna anomalia, identificar el focus o el lloc on hem detectat això, a efectes de no tenir problemes posteriors a la ramaderia domèstica, i d'altra banda, garantim una gestió dels residus, que és molt important, centralitzada. La Diputació dona suport en aquest projecte, en el cas de l'Ajuntament del Montseny, perquè és un projecte dinamitzador econòmic de recolzament de llocs de treball a nivell rural, d'una banda, i d'altra banda, doncs, amb aquesta petita ampliació que s'ha fet, ens ha d'ajudar a millorar tot el que fa referència a la gestió de la fauna salvatge, amb el que fa referència a la salut del propi animal, per poder-ho fer un seguiment posterior de l'estat sanitari d'aquests animals, i d'altra banda, doncs, de l'estat sanitari de la carn, efectes de salut pública pel posterior consum. Hi ha dues qüestions. Una és donar aquest servei als caçadors perquè puguin anar regulant la sobrepoblació que tenim d'aquest bestiar al bosc, que és molt perjudicial, fins i tot per la mateixa espècie. I això, lògicament, que se li té que buscar la part que fins ara s'ha perdut, que era la comercialització d'aquest producte. Hem trobat una molt bona empresa, la gent de Senglar Girona, que es queda tota la producció que fem nosaltres. Estem partint de que el massís del Montseny, doncs, es maten 2.000 i pico de senglars cada any, i d'aquests, doncs, la tònica aquests últims anys ha sigut d'entrar uns 800 animals a aquestes instal·lacions. Aquesta espècie ha proliferat molt ràpidament, i les densitats que hi ha, doncs, en els massissos són tan altes que ara, a dia d'avui, doncs, una colla et pot matar 40 o 50 porcs en un dia. Aquest producte, en definitiva, o sigui, el que la gent té, aquests estereotips socials molt marcats de que la carn de caça és forta, de gust, de textura i de més, això li fa la manipulació de la carn. Vull dir, no és que l'animal, òbviament, serà més gustós que, o tindrà un gust diferent que un altre per l'alimentació que té, doncs hi haurà castanya, gla, faja, i arrels i de més, però el tema és la manipulació. Després, aquests animals són animals que van altament estressats amb l'activitat de la caça, se'ls ha deixat reposar, s'ha de tenir un tractament diferenciat de la carn abans de manipular-lo. Un cop has fet això, pots fer hamburgueses, en pots fer sobrassada, en pots fer llonganissa, i no fa falta barrejar-ho amb porc blanc com la gent pensa. Vull dir, pots menjar un llom a la mostassa al forn, o això mateix, hamburgueses, o una cuixa laminada amb una mica cítrics fet a la planxa, volta i volta, i mantega, i una mica verdura saltejada. Vull dir, hi ha mil combinacions a donar-li.